des de l'Ajuntament de Barcelona, el que són competències nostres, sigui de Guàrdia Urbana, sigui d'alternatives socials i ocupacionals, sigui de campanyes comunicatives per evitar la compra d'aquests productes, estem intensificant al màxim les nostres actuacions, però clarament, tal com diu el síndic, cal coordinació entre administracions i cal que tothom, al màxim de les seves competències, també l'Estat, intervingui per poder intervenir en la xarxa i impedir que arribin aquests productes il·legals.